Hola, sóc l'Anna de la UGT i en aquest vídeo us explico com ho heu de fer per donar-vos d'alta a Muface. Aquest procés l'hem de fer totes les persones que entrem com a funcionàries en pràctiques, ja que a partir d'ara la nostra cobertura sanitària és a través de Muface, tant si triem cobertura pública a través de la Seguretat Social o bé cobertura privada a través de DESLAS, ASISA o DKB. És important saber que si es tria una no es pot tenir l'altra i viceversa. Per poder-nos donar d'alta, primer hem de rebre un correu, que és aquest que podeu veure, i en el correu hi ha un enllaç. La setmana passada vam rebre un correu. En aquell correu és només informatiu. Aquest, que ja ve de Muface directament, és a partir del qual ens podem donar d'alta. I per fer-ho heu de clicar l'enllaç que he marcat aquí amb taronja. Un cop hem clicat l'enllaç ens porta en aquest portal, que simplement el que hem de dir és continuar. I llavors ens haurem d'acreditar d'una manera oficial per poder entrar al nostre espai de Muface. Un cop identificats, simplement el que hem de fer és triar l'entitat sanitària que vulguem i omplir les nostres dades a sota, entre aquesta pantalla, i si baixeu, doncs també surt el telèfon i el correu, etc. I llavors li doneu a continuar. Un cop ja heu acceptat, sortiran les vostres dades perquè les reviseu. Si hi ha algun canvi que hagueu de fer, li doneu a volver, i si no, li doneu a continuar. Un cop li hagueu donat a continuar, sortiran dos justificants, un amb el canvi de dades que heu fet i un altre amb l'alta a l'entitat sanitària. Per poder anar al metge, a partir d'ara, llavors necessitareu aquest número de l'alta a l'entitat sanitària, que és el vostre número de Muface. També el que podeu fer, que és el que he fet jo, és descarregar-me l'aplicació de Muface i allà està la targeta digital, perquè així, mentre no arriba la física, podeu fer servir aquella. Espero que aquest vídeo us hagi ajudat i si teniu cap dubte podeu escriure'ns als comentaris que us ajudarem.